El Club Natació Terrassa es manté segon a la Lliga Premat masculina després d'encadenar la quarta victòria consecutiva en derrotar per 11-7 el Real Canoe en un disputat partit. El conjunt de Dida Covacho ha notat el desgast físic del partit de l'Eurocup i li ha costat agafar la iniciativa davant els madrilenys. Víctor Gutiérrez, autor de 4 dianes, ha estat tot un malson per la defensa garenca, mentre que Ricard Alarcón ha estat el referent en atac dels locals, també amb 4 gols. Les alternatives s'han anat succeint al llarg dels dos primers quarts i al descans el partit estava obert, amb 6-5 per al Club Natació Terrassa. A la represa s'ha posat punt final a l'equilibri i un parcial de 3-0 dels de Covacho ha estat decisiu. En els darrers 8 minuts, els terrassencs han sabut administrar els 3 gols de renda que portaven. Sí, era molt important aquest partit després de la competició europea, perquè normalment la competició europea, ja només per ser el que és, ja fa que l'equip estigui motivat i perquè saben que és una competició eliminatòria, o sigui, saben que et queda aquest partit i possiblement un altre, i si no ja quedes eliminat si no estàs ben posat. Per la qual la Lliga, saps que al ser Lliga regular, que tens molts partits per davant, doncs notes com els jugadors aquella tensió que quan estàs competint a Europa doncs veus que la baixen una miqueta, que és una miqueta el que ens ha passat els dos primers quarts. No? Els dos primers quarts jo crec que ens ha faltat una miqueta acabar d'entrar en partit, el que no he arribat amb les idees molt clares, al principi ens ha fet molt de mal, sobretot el Víctor Gutiérrez, i després jo crec que a poc hem anat limant aquestes errors defensius que teníem i hem tornat a entrar en partit i al final ens hem endut la victòria. Dissabte el Club Natació Terrassa visitarà el Club Natació Sabadell en hores baixes, ja que ocupa una més que discreta 7a posició amb només 8 punts, 13 menys que els agarencs.